Bueno, començarem. Vam convocar aquesta reunió, els 5 presidents dels Consells Comarcals, per poder arribar tant als ajuntaments, als alcaldes dels municipis de l'àrea de 10 quilòmetres, com també vam convidar a tots els municipis de l'àrea de 20 quilòmetres, que és els que contemplava o que contemple el reglament en què estàvem treballant. També hem convocat a tots els agents socioeconòmics d'aquí, dels nostres territoris, que també estan a la taula on se treballava el reglament. I l'objectiu era, de la reunió d'avui, el que es pretenia, el que s'ha pretès, és copsar l'opinió de tots. Per això era molt important que com més diversos fóssim, doncs millor, per a que poguéssim copsar l'opinió de tots els agents i alcaldes d'aquí de casa nostra, i bueno, quan nosaltres ens expliquem, poder-ho fer de la manera més representativa de tots nosaltres. Estem contents per l'assistència que hi ha hagut, però també hem trobat la falta d'algunes alcaldies, doncs, que era important també que hi haguessin sigut. En això hem intentat, tant en els agents com en la resta d'alcaldes, arribar a unes conclusions per a poder transmetre i també de poder-les fer-les arribar als grups parlamentaris per si se poden fer esmenes a la proposta d'aquest canvi de llei, no? El que sí que hem estat d'acord en tots els aquí presents ha sigut en que no hem de desvirtuar la finalitat en què van estar dissenyats aquests fons, o sigui, perquè reverteixin directament aquí al nostre territori de les centrals nuclears i com més al territori, que tindrà més afectació, directa en la desnuclearització, com se fa en tots els països del món. En això, el voler dir que no es desvirtue és que estem a favor de no ampliar la xarxa a 30 quilòmetres, i no ho estem perquè si no ens tornem a trobar en el mateix, que la finalitat dels fons se desvirtua, perquè el que necessitem, la inversió que necessitem, que crea economia i que aquí comencin a passar coses, com han dit molts avui aquest matí, som en aquesta zona que pateix, que no podem ser competents perquè no pot ser l'autopista a peu dels nostres polígons i perquè tenim totes les mancances de la distància, com poden ser que ens fan que no puguem competir en Vilaseca, en Salou, en Reus o en Catalunya Sud, cosa que si ampliem els 30 quilòmetres, seran aquesta gent que és competitiva, seran els que haurem de tindre competència. A veure, els meus companys, si m'ajuden en més coses, també, dels acords que s'han arribat. Seria també que o sigui, estem d'acord en la governança actual, que s'ha treballat, perquè, clar, molts dels que érem avui aquí érem que portem 100 mesos treballant en aquesta ordenança i pactant, no? Hi havia, torno a dir, hi havia les càmeres de comerç, hi havia tots els agents polítics, econòmics, socials d'aquí, de casa nostra. No podem ara tota aquesta feina, totes aquestes reunions que s'han fet, doncs que sortiguin per l'aire. I el que és més important és que sabem que si ara comencem a discutir, que comencem a canviar tot el joc, ens quedarem que al gener, al febrer, aquí no hi haurà res de fons nuclears, perquè ja està ben clar que totes aquestes modificacions de l'import de l'augment dels milions estan sotmesos a l'aprovació de pressupostos i a la seva implementació a l'exercici posterior. Per tant, ni la Ribera, ni la Terra Alta, ni Priorat, ni la part de Baix Camp afectada, ni de Baix Ebre, que són municipis petits i són els que tenen més necessitat d'aquestes inversions, no ens podem permetre tornar-ho a dormir, tornar-ho a encantar i de perdre aquesta oportunitat.
si ara ells me volen, si m'he deixat alguna cosa de les que... Podem preguntar. Sí, podem preguntar. Has parlat d'esmenes. Hi havia divendres una mica nerviosisme pel fet de que pareixia que això era inamovible. Entenc que heu trobat alguna escletxa on poder sí. esmenar alguna cosa. Se'ns havia dit que al ser la presentació única no admetia esmenes, però ahir a última hora, entre ahir i final de dissabte a la tarda, se'ns va dir que se podien introduir esmenes. Per això doncs, encara té més importància la reunió d'avui per a poder presentar aquestes esmenes. Que s'han de presentar abans del dimecres? No, el dimecres al final el que es fa és que se debat sobre si serà lectura única o no serà lectura única. Vale? Això és el que hem guanyat això. Per tant, si al final acaba sent lectura única, perquè si els grups majoritaris volen que ho sigui, doncs ho acabarà sent, com a mínim llavors sí que tindrem un període de temps, no recordo el termini, però això és molt curt, dos o tres dies per acabar de presentar esmenes. I per això avui les conclusions d'avui tenen el sentit de que de fer-les arribar al Parlament perquè puguin tindre el contingut d'esmena, que és essencial, que és el que ha dit la presidenta, amb el fet que, lògicament, si hi ha un increment de l'aportació dinerària com a conseqüència d'ampliació del 30% del fons nuclear, no ens hi posem, però per això cal aprovar pressupostos i d'entrada no sembla, és a dir, són dues disposicions normatives diferents, el que presenta el Partit Socialista d'ampliar la distància no té res que veure amb l'ampliació del quàntum, l'ampliació del quàntum va per pressupostos i clar, molt de cuidar, perquè tal com estem ara, ens podem trobar en la situació paradoxa o peculiar de que s'ampliés el número de municipis afectats i no s'ampliés el capital. Per tant, la idea és respectem la feina feta fins ara, mantenim la distància fins ara i tot això sense perjudici de que la llei de pressupostos, si s'aprova, se pugui incrementar amb el percentatge que es tingui per convenient. Nosaltres, o sigui, com més diners vinguin, més contents estarem. I es veuria bé també que si després aconseguissin més diners, o sigui, que se'n repartirà més gent, encara que el 20% segueixi així concentrat aquí. No. Seguim amb els termes de competició. És que és un tema de filosofia, dona. No. És que és molt senzill. Mira, si posem diners a qualsevol polígon industrial, qualsevol empresa que vulgui vindre aquí tindrà una ajuda si va a qualsevol polígon industrial. Vol dir que el Molló o el polígon de Campusines no vindrà ningú. Per tant, si el que intentem fer és tindre un fons, que la filosofia del fons és combatre precisament la manca de pèrdua de capacitat econòmica del territori, el que hem de fer és que aquest fons se destini estrictament al territori, perquè si no ho aconseguirem. És més senzill anar a posar una instal·lació fabril al polígon industrial del Francolí que posar-ho al del Molló. Per tant, el benefici econòmic l'inversor només l'ha de tenir si està al costat de les centrals nuclears. Si no, no el pot tenir, perquè és que si no, no té sentit aquest fons nuclear. Per tota l'essència pel qual va ser creat. Parlaves de grans absències, no sé si les voleu assenyalar a la reunió d'avui. No, a les imatges sortiran, suposo. sí, el que diuen, per posar argument, des de PSC, des de Comuns, des de Junts, és que clar, després de l'hora del reglament ho poden afinar, aquestes coses que deien. No? El que deien és que, clar, igual, a les zones nuclears no prenem res. Per reglament blindarem que el 20% se quedi aquí. Després la resta veurem. I inclús se van a venir a fer un sistema de punts. Dius, vale, doncs a Vilaseca li tocarà un punt per estar molt allunyat de les zones I cal nuclears, tot i això? No sé, jo, la nostra opinió és que tot això no cal. No cal, perquè si realment tenen un projecte bo, tots els projectes tractors tindran igual sortida. O sigui, si a 20 quilòmetres d'aquí, a la franja dels altres 10, hi ha un projecte tractor potent, doncs ja sortirà, que és el que abans deia el company. O sigui, no, això ja sortirà, això no cal que posem, ja ho deia el reglament. El reglament, això. El projecte tractor no està afecte a limitació. El projecte tractor. Però el que no és possible és destinar l'altre 30% que estem parlant a un altre lloc que no sigui els llocs nuclears, perquè se quebrà la finalitat. És a dir, em faràs cap al lloc on te sigui més còmode i no al lloc on tingues el sentit d'anar-hi a partir del fons. No? Este és el tema. Però és un altre tema importantíssim. Si trenquem la negociació tal com està ara, és a dir, si no s'aprova el reglament, al mes de gener no disposarem de 24 milions d'euros. 24 milions d'euros, que tothom ne parla, però fa 2 anys enrere ningú se'n recordava de nosaltres. Hasta que Esquerra no ho va remoure ningú se'n recordava de nosaltres. I ara que tenim 24 milions d'euros per a disposar, ara, a un mes de poder-los disposar, ara ho bloquegem tot perquè volem una posició diferent.
no té gaire sentit. Aprovem el reglament tal com està i després ja s'introduiran les modificacions que es vulguin introduir. I sobre la governança nova, que diuen un nou organisme, presidit tots els alcaldes... En la governança també hi hem entrat a el que ens podien haver i la governança, o sigui, com podríem, però podríem treballar-la en el cas de que fos presidida igual pel mateix òrgan, que les vicepresidències poguessin ser els municipis capçalera i que la comissió executiva pogués estar presidida. Bueno, jo parlaré ara en boca del municipi capçalera que estava representat, del que no hi era representat no podem parlar, ¿vale? Però tot això a base de poder treballar a posteriori, però és uns fets que s'han comentat aquí que també els presents hi podríem estar d'acord. No sé si hi ha alcaldes dels colors dels partits que comentava ara el company que hagin vingut i s'hagin mostrat una mica en contra del que pretenen fer les seues direccions. No, sé si no simplement no han vingut ja. No han vingut. O sigui, gent que m'havia confirmat ahir i avui m'han dit directament que estaven pendents de la decisió del seu partit. Jo crec que és important també remarcar que al final és un procés que porta molts mesos treballant-se i realment tornem a la mateixa premissa que se decideixen coses sense passar pel territori, no? Perquè tot això ens ha vingut de nou sense poder decidir com a territori que realment la problemàtica està aquí al territori i la problemàtica estava pensada per fer una petita aportació que era un 20% d'un impost que al final queda un 80% restant que es podria disposar amb altres projectes tractors que podien anar a nivell de Catalunya en fer altres inversions que en cap moment ens vam dir de que no fos així, tot el contrari, que enteníem que aquest 20% havia de recaure amb aquest radi, el per què, perquè realment és on hi ha la implicació i on hi ha la problemàtica. No? No tindria sentit un impost que realment vagi molt més enllà. Jo crec que en aquest moment el no comptar amb la part implicada que porta treballant molts mesos ja implica que realment no s'està treballant i no s'està fent les coses com són, perquè la realitat és aquesta, no? Que sempre ens diem, no? De que s'ha d'escoltar el territori, de que s'ha d'anar i ara moment de pocs dies se fan coses desmesurades sense pensar en el territori i realment sense tindre la feina feta de poder-ho dir, no? La governança actual que està presidit pel Departament de Treball, crec, i d'Empresa. Sí, i Ocupació, i després hi ha vicepresidències o esteu els ajuntaments? Estem en aquella ara, estem representats els consells comarcals, tots els ajuntaments de la zona 1, després hi ha els representants dels sindicats majoritaris, de la patronal, de les càmeres de comerç afectades i Diputació. I en la nova ordenança doncs, desapareixen la presència de tots els alcaldes de la zona 1, excepte els municipis capçalera, i també, o sigui, augmenta. Bueno, parla de 5 consells comarcals en la presència de 2 persones per consell comarcal, però en la nova franja n'entrarien 11 i no sabem quins són, si serien els 5 actuals o uns altres. I després també no hi entren les càmeres de comerç i Diputació, penso que tampoc hi entra. I pensem una cosa, que gestionar aquesta quantitat de fons requereix una infraestructura, sobretot de naturalesa administrativa, molt important, perquè això va sempre a concurs, no pot anar dit. Per tant, si els ajuntaments petits ja tenen dificultats el dia a dia, sobretot per a gestionar els POSC i els PAM, aquestes coses així, imagines què pot passar si de cop i de volta els arribem 24, 25, 30 o 40 milions d'euros per a gestionar. És a dir, seria una dificultat afegida. I clar, el que es tracta és de ser àgils gestionant, eh? No, a més de tot, hi ha que tindre agilitat i poder-ho fer dins de l'any que correspon, no? L'administració central, entenem que la Generalitat té que mantenir el seu paper perquè si no és impossible gestionar-ho correctament, no? I també per acabar, el tema de la discriminació positiva, sempre estem dient que s'estan fent polítiques des de Barcelona sense comptar amb el territori, aquesta política s'ha estat treballant durant tot un any en tota la gent d'una forma prou representativa del territori, en discriminació positiva justament per aquelles zones més desafavorides, les zones que acabaran perdent ocupació en els tancaments dels nuclears i zones petites que a l'ampliar el radi acabem competint en zones que per a nosaltres són massa grans com per fer-li front en projectes i en iniciatives econòmiques perquè ni tenim els recursos humans ni els recursos econòmics
per poder gestionar projectes que puguin tindre un impacte similar al que podria gestionar l'Ajuntament de Reus. Per tant, nosaltres contents de que el treball, per una vegada, s'hagi fet en discriminació positiva envers al nostre territori. Per tant, la proposta és d'una improvisació absoluta. La proposta és, ara que estem a punt d'obtenir els diners del fons nuclear, ara improvisem una alternativa coincidint en que Esquerra Republicana s'ha quedat entre tots els diputats. És a dir, destacar, no?, la improvisació de la proposta del PSC que fa aigües per tot arreu, més enllà d'intentar guanyar un pols polític a costelles de perjudicar un territori. Aquesta és l'altra. Nosaltres, en clau de territori... Bueno, els Junts aquí s'han apuntat a la festa. Qui ho està liderant és el PSC. Els Junts, allà estan, no? I suposo que en aquests moments que hi ha aquesta situació, diguem, de recent tensió, no? Pues mira... Però jo penso que és igual que siguem d'uns o dels altres, i jo trobo vergonyós i aterrant que hi hagi uns interessos que no siguin defensar el nostre territori. Vull dir, perquè tots sabem en què molt estem jugant, sabem el que tenim previst o no previst, el que s'està mirant, el que pot aterrar aquí, i si aquí no aterren directament els fons, aquí no aterrarà res. Després hi ha una altra cosa. Hi ha exposició pública ara mateix al reglament, que és el que es va aprovar consensuat entre totes les parts implicades. També haguéssim pogut presentar esmenes al reglament i hauria sigut molt més fàcil, i hauria sigut seguint una miqueta amb la línia de treball que portàvem entre tots. I presentar-ho com una proposició de llei és això, un menyspreu a la feina que s'ha fet fins ara de totes les parts implicades, ajuntaments, agents socials i econòmics, consells comarcals, perquè nosaltres només som un representant més i entrem com si fóssim un ajuntament més. Vull dir que no... I no sé, que és un menyspreu, no? Haguéssim presentat unes esmenes, unes al·legacions per millorar-ho, i doncs si trobaven que hi havia alguna cosa que no els hi quadrava, doncs hauria sigut molt més fàcil i haguéssim continuat treballant amb consens del territori, perquè al fi i al cap nosaltres ara representem aquí tots els ajuntaments, però som els consells comarcals i pensem en tots en clau apolítica, vull dir, és que és pensant en què pot aterrar aquí per dinamitzar econòmicament tot el que es pugui perdre pel tancament dels nuclears. És això, és la feina que han fet també tots els agents socioeconòmics, perquè ells sí que també estaven a les reunions i van dir la seva, i és el que avui ens tornaven a repetir, d'una vegada per totes aquí han de començar a passar coses i no ens podem permetre endarrerir més aquesta oportunitat. És superimportant que al final estem ja quasi a portes d'acabar el 22 i aquests diners el 23 es podrien disposar per fer una bona feina i no es disposaran. O sigui, perdrem 23 milions d'euros, 24, que podrien estar per fer coses i realment es perdran per culpa d'això. Jo no sé, qui vulgui entendre que això és una cosa normal, quan ja s'havia fet ja una molt bona feina i ja hi havia aquests diners que estaven pressupostats, doncs home, que es perdin per a la comarca, doncs no té molt de sentit.